A la Evo Japan 2024 van passar cosetes, com el torneig de Third Strike. Avui ens mirem els millors moments d'aquest santo torneig i vosaltres em preguntareu, Albert, Bloquen, tu, per què si veu fer un directe veient aquest torneig, per què portes els millors moments? Doncs perquè ens vam a dormir. Era a les 5 del matí, va caure una persona, into apagar stream, into caure els altres dos. Quan vam veure el segon Junt versus Junt, ens vam morir. Així que hola, benvinguts al moviment ondulatori, el meu nick és Bloquen, i avui, sí, ens mirarem els millors moments o les millors jugades de l'Street Fighter Third Strike de la Evo Japan 2024. Moltes gràcies als mecenes que es deixen els euros en aquest canal, sense vosaltres no seria el mateix. Així que moltes gràcies i espero que us agradi aquest vídeo. Comencem. Ara sí, dona-li, xulí. Molt bé. Això és el que esperàvem veure de l'Evo Japó, eh? Però no ho vam tindre. No ho vam tindre. Mira que feliç està. Normal. Jo també estaria així de feliç. Ostres, però això ho recordo. Això ho recordo. Però estaríem... Com estaríem? No ho sé, no sé com estaríem. No sé com estaríem, perquè jo recordo el tio fent així. Saps? Però no. El Jin-Injin, Overhead, que no ha seguit el combo i l'ha fallat. Bé, però encara li farà molt mal. Està bé, perquè és el Jin-Injin i està rebentat, el Jin-Injin. La Winner Semifinals, doncs potser la Winner Semifinals vam aguantar, eh? El segon o el tercer, Junt versus Junt. Turu-tu-turu-tu-turu. Jin-Injin, ja està, l'ha matat, l'ha matat. Oh, va, bueno, l'overhead, vale, està molt bé, està molt bé. La cara impassible, és que com anaves a parrejar tot això, és impossible. El target combo del Junt, està molt bé. Jin-Injin, i l'altre té que adivinar ara, no ha adivinat bé. Bona meva, eh, la sang freda que té aquest pau. La veritat és que la final va ser una hora veient aquests paus fent-se Jin-Injin tota l'estona. Mira, Jin-Injin i ara... Oh, no! Què veu ha fet? Normal que estigui feliç. Però estava full, eh, ficat. Molt bé. Hola, i això què és? Això és una tele de tub, eh? O estan pillant de la recreativa 100% o d'una supergun d'aquestes? Però veieu que el coloret no és el mateix, no? És com quan la gent de 2XBCN fa tornejos com el Flying Barcelona Tournament? Està allà. Hola! Quanta barra d'estunt tenia? Li ha estafat. No, no, és que puja un muntó. Cada hit del 12 és com... No 25%, però un 10% de la barra sí, eh? Pues ara el llança i super, no? No, no, no vol. Ja està, sí. És que estava clar, estava clar. Li faltava molt poquet de vida, tenia el super carregat i ho ha fet molt bé. Increïble el brillo de la recreativa, eh? No hi ha Déu que el balanci bé. Adeu i el combo a dalt. Oh, no està mort. Oh! És més ràpida la MK de la Chun-Li que el Hikoken. Molt bé, molt bé. Aquesta MK de la Chun-Li que dona tant temps a cancel·lar-la en Super. Oh! Hola! Vale, això és el que hem vingut a veure en aquest vídeo. Això sí, això m'agrada fort. Hola, m'agrada fortíssim. Parry into càstig. O sigui, ni han deixat l'animació. Han dit Daigo Ki. Vale, pim pam. Combo, i ara et busco overhead into combo. Into super, perdó. Que bo. Jo pensava que l'overhead into combo només el tenia el Ken, perquè el Ken també té això. D'apretar l'instant overhead into level... No, into super. Winner semifinal un altre cop. Parry, parry a un... Ho ha intentat fortíssim, eh?
Ho intentat fortíssim. Vaya, el confirm d'un dèbil? Vale, vale, no confirma, no confirma. Està mortíssim. Estava molt mort. Sí, sí, sí. Però no era confirm, eh? L'altre s'ha de fer després. Moments de... Oh, el confirm de Deus. Ho fan molt ràpid, eh? Veuen el gap en 0, està molt bé. Molt bé. Quin engin. I això acaba en command grab. I... el no el mata. Ah, sí que el mata, sí. Sí, que el mata. Molt bé. Hòstia, el throw de la Chun, que també és molt bo. L'ha matat. Mola meva. Ai, t'agradava jugar? Pues no jugues avui. Has endivinat malament dos vegades? No jugues avui. Aquesta partida? No. Oh! Això és que ja t'ho sabies. A mi no m'enganyes. A mi no m'enganyes, això t'ho sabies. Et coneixies a l'home. Molt bé. Oh! Oh! Que bona! Això és el que volíem veure a la Evo i no vam poder veure. El meu amo, el meu puto pare aquest. A més es diu Gorilla o algo així. O sigui, 100%. És el meu puto pare. Això, jo vull més, eh? Hòstia, el Dudley, com comenci amb les seves merdes, aquí farà mal, eh? Va caure, sí. Hòstia, el Jan. Molt bona. Hòstia, doncs podria haver... No, m'he confós de barres de súper. Jo he dit, pues, tirat encara amb més sex, saps? I el xipeix i el poquet que queda. Oh, que bona! Ai, el rip parry dels collons. Que bona. Molt bona. No, si van estar millor les pulls. Van estar millor les pulls que les finals, tio. Increïble. Molt bé. A l'overhead. Però si s'estava defenent, no? Es mor el caster. Va, com es nota que això ja era l'stage, eh? Aquest, el red, el de la gorra en vermella el reconec, però no me'n recordo d'aquest match. Ah, easy. Tinc tot l'avantatge, endivina tu, que jo no vull endivinar. Jo i els meus col·legues ombra venim a buscar-te. Hola, ta puta mare! Hola, i l'altre també, vinga, ea! Molt bé, la típica confiable, el confirm, into combo de quilomètric, i el matarà. És capaç de matar-lo. Oh, lolo! Pues si hagués fet el punyetazo aquest, possiblement l'hagués matat, eh? Espera. Ai, ha fallat el command grab. Això és la venjança, eh? La winner final. Aquí ja no estaven vius ningú. Aquí ningú estava viu ja. Com ha fallat? Molt bona. Aquest parry és de conèixer el joc, eh? Aquest parry és de dir, vale, ara ve això i jo sé què he de fer. No és que hagi reaccionat, no, és sabidoria popular. Si no, no el fas. No, aquests tipus de parries, per què que està fent un Shoryu? El Jun no té Shoryus, per se. O sigui, DPs. Sí, es fa carregós, perquè veus el mateix combo en un costat i l'altre. El que passa és que aquí, com tens els parries
i és espectacular quan el One Kai Son Parry de putíssima mare, doncs, mola molt veure'l. Mola meva. Ah, adivina, pues era como en Grab. No era ni low ni high, era como en Grab. Una de las pulls. Això sí que un es va queixar que hi havia moltes partides xules que només van existir a pulls. Es va quedar mitja, sí. Perquè és normal, és Japó i hi ha moltes persones que juguen al Third Strike allà. Vaya, parry! Bona? No! Parry! És que se la sabia. Aquesta la sé fer jo. Aquesta la sé fer jo, no sabrà un salari, no sabrà fer-la un salaryman japonès. Mira, mira, ajustant-se a l'esponsor, eh? L'esponsor del barri? Hòstia, pues si hagués fet aquell dash que ha fet... ¡Hola! I hagués fet el super abans, l'haguem matat abans. Però bueno, ara sí que mata. I fa la pose, el cabrón! Mira, mira, a l'esquerra tenim el goril·la, eh? El nostre pare. Boníssim aquest toma, tio. Què? Sí, sí, aplaudeix, Caster, per què paga aplaudir? Mono meva! Has vist? Li ha parrejat el punt. Mono meva! Bona? Ja està. És que a la mínima que caigués es menjava el súper. Es menjava algun confir de súper i ja estava fora. La loser final. Bullo. El goril·la va rematant. Hòstia, si ho hagués sapigut. No! Fins aquí va arribar el goril·la. Si ho hagués sapigut. Crec que no vam aguantar tant. Déu. Déu! Increïble l'esponsorització de la Evo Japón, eh? Amb les gotes per als ulls. És increïble. I ara l'activació, random. I el silenciat d'Holanda Davino. Era un low i ara el command grab. Havia confirmat el low, però és igual. El command grab entra igual i treu més vida del que treu. Està molt bé el junt. El que passa és que te l'has de mirar. El Ken no te l'has de mirar tant. I la Chun tampoc te l'has de mirar tant. Una miqueta. Però el Jun està a saber fer aquell combo. Mola meva, bueno, ara sí. Ha intentat el parry però no ha sigut suficient, que són dos hits l'esquena del Jun. Ah, molt ben de fes. Molt ben de fes. Però ja està. Has escollit defendre't? Doncs com en grab. Ah, pa Déu! Però això és que... Sí, sí, segur que està mort. Però... Però això de fer la... Em sembla que és la K. La MK. En standing. I fer... I confirmar-lo amb el super és difícil, eh? Mare meva. És que treu molt de mal per lo ràpid que es recarrega aquest súper, eh? Està molt bé. Està molt ben parit. I la penya es queixa? Doncs també, però es segueix jugant. Ah, és que aquesta ja era la gran final. La gran final. És mitja vida, doncs gairebé. Bona. Els dos carregant la vida, la barra d'energia fent això, eh? Vaya par de lladres. A la gran faena. Vaya, vaya. Molt bé, molt bé. La Evo dels puretes. Va guanyar la Evo dels puretes.
Va a estar molt guai veure aquesta Evo, perquè tota la gent era granadeta, eh? O sea, ja vam dir, mira, aquesta la nostra Evo. La Evo de persones, de salariments, de penya que ha deixat el curro per estar allà. Doncs ha estat molt guai, sé que agraden molt aquest tipus de vídeos, per això els porto de tant en tant, quan surt algun molt xulo, com per exemple això. Doncs això, veig que agraden molt aquests vídeos en el canal, si hi ha més likes portarem el top 10 del Justin Wong, que està molt xulo. No l'he vist, però segurament sé les escenes que sortiran, així que estarà xulo, 100% garantitzat per en Bloquer. I que recordar aquests jocs, de... normalment ara la Evo porta un joc antic, no? L'any passat va ser el Marvel 3, aquest any és el Airstrike, i no sé què passarà el 2025. Però mola molt tornar a veure el nivellàs que hi ha en aquests videojocs, perquè encara que siguin antics, encara que estiguin rebentats, val molt la pena retrobar-los. Així que espero que us hagi agradat moltíssim. Moltes gràcies als mecenes que donen els diners per aquest vídeo. Sense vosaltres no ho tornarà a repetir. Moltes gràcies, sou de puta mare. Gràcies a vosaltres el contingut, i ara més que mai, el contingut en català de jocs de lluita segueix cap endavant. No oblideu que podeu ajudar econòmicament aquest canal a través del ClackClack, del Ko-fi o de la subscripció Prime, que és gratuïta. I si no voleu deixar un duro, doncs que sapigueu que podeu li donar m'agrada, subscriure's i el botó de la campaneta perquè no recorda cap dels nostres vídeos costes de fer contingut en català. Així que res, espero que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Adeu!